juliol de 1992 arrepleguem i enganxem els acres als carros. I per 6è any consecutiu, la ja popular Volta en Carro a la Marina eixirà de Benissa per a recórrer, com abans, les nostres comarques. En uns dies de plena convivència i germanor. La Volta és una idea del seu actual organitzador i president, Miquel Crespo Giner, a Chapí. Fundador de l'Associació de Carters Esportius i Amics de la Marina, amb l'ajuda de directius i col·laboradors, han fet possible que la recuperació d'esta antiga tradició siga una realitat en els nostres dies. I puguen conèixer-la les noves generacions. Iniciatives com esta, en un món de presses, són sempre ben avingudes. La prova la tenim en l'èxit que la popular Volta té un any darrere d'un altre. Felicitats. Felicitats als mestres carreters. Esta sexta volta en carro la titularem l'Encontre. Perquè anem a coincidir en Albaida el dilluns, dia 6 de juliol, els carreters que eixiren de Benissa i els que eixiren d'Albal.
per a continuar tots junts fins a l'acabament de l'etapa. Final de la volta, que serà en l'ermita de Sants de Benidorm el dia 11 de juliol.
Venga, aprovecharos.